Això, pilota. Pilota. No fa nada, no és això. Les bales de goma. Això, senyor Espadaler, això és el que fan els vostres terroristes d'estat. Això, que no fa res, eh? Això no fa res. Tenim cap allà, va! Mira, que ha arrencat la pell. Això és una pilota de goma. T'ha anat algú? Sí, m'ha donat una pilota. Són quarts de nou del vespre. Sí. Estem a les cotxeres de Sants i estan disparant pilotes de goma.